tornades aquí una altra vegada en aquest programa que es diu La vergonya de la tortura. Si busquéssim referents en el món de la cultura trobaríem moltes pel·lícules on hi ha seqüències i processos de tortura. Jo diria que possiblement un dels cineastes que més han retratat amb més força aquest món o aquests processos possiblement fora Costa Gavras. Vostès recordaran aquella pel·lícula amb Jack Lemmon que passa a Xile d'un nord-americà que perd el seu fill i creu que el seu govern, el dels Estats Units, l'ajudarà a trobar-lo. Però també podríem parlar de Zeta, la pel·lícula que passa a Grècia. Podríem parlar d'aquella pel·lícula que després no s'ha vist més amb Yves Montand, que parla també de l'estalinisme i dels processos de destrucció personals a Rússia. En el cas que ho féssim dels llibres, aquí en aquest programa hem parlat moltes vegades de Primo Levi, Si això és un home, que vostès el tenen, suposo que a casa seva, o el poden comprar-lo fàcilment. Podríem parlar també d'Imre Kertész, El sense destí. Podríem parlar de Viktor Frankl, l'home que buscava En busca de sentit. Jo diria que hi ha dos llibres més que acaben de sortir. Un és aquest de Pons Feliu Llançà, L'any que va ploure cendra, que parla de Tomàs Nadal, un català que va ser torturat per Pinochet. També els diré que els hem convidat a tots dos, però casualment són tots dos a Xile, o sigui que per això no són aquesta nit amb nosaltres. O aquest llibre, editat per Península, que va guanyar el Premi Mèdicis del 2004, que es diu Història d'una vida, d'Aaron Appelfeld, que és d'un nen que va viure una de les pitjors tortures que pot viure un nen, que és veure com els seus pares desapareixen després de ser torturats en un camp de concentració. De tot això en parlarem també aquesta nit. Els nostres convidats són el senyor Alfons López, bona nit. Bona nit. És president d'Amnistia Internacional de Catalunya des del maig del 2004, llicenciat en Geografia i Història, coordinador de la campanya contra la tortura a Catalunya del 2000 al 2003, membre del comitè executiu de l'entitat, coordinador del grup local Llobregat Sud d'Amnistia Internacional des del 97, i recordarem aquest fullet d'Amnistia Internacional España, acabar con la doble injusticia, víctimes de tortura y malos tratos sin reparación, de desembre del 2004. A la nostra convidada, la senyora Patricia Girón, una altra vegada bona nit, ja la coneixen. També tenim amb nosaltres el senyor Hernán Ormazábal Malaré, bona nit. Bona nit. Catedràtic de Dret Penal a la Facultat de Dret de la Universitat de Girona, doctor en Dret per la Universitat de Barcelona, professor convidat a congressos i universitats estrangeres, a Colòmbia, Guatemala, Buenos Aires, Mèxic, autor de llibres sobre dret penal, Lecciones de Derecho Penal 1 i 2, del que és coautor, Bases para un nuevo derecho penal, editat per l'editorial Trota l'any 2004, i d'articles amb més d'una vintena de llibres, com aquest, per exemple, Crimen Internacional y Jurisdicción Universal, el caso Pinochet, que va servir perquè el jutge Baltasar Garzón comencés un procés des d'Espanya contra Augusto Pinochet. Ho he dit bé? No, el procés ja havia començat. Havia començat. Havia començat. Aquest és un llibre jo diria, de suport a l'acció del jutge Garzón. Havia començat i defensàvem en aquest llibre nosaltres la competència dels tribunals espanyols per aquests crims contra la humanitat. És això que és el recolzament, diguéssim. Moltes gràcies per l'aclaració. Jo pensava que això havia originat. No. També tenim amb nosaltres el senyor Antoni Blanc, bona nit. Bona nit. Professor titular del Dret Internacional Públic i Relacions Internacionals de la Universitat de Lleida, doctor en Dret per la Universitat de Barcelona, professor convidat a universitats estrangeres, a Itàlia, Bielorússia, Xile, autor d'articles, editor, coautor de llibres sobre protecció internacional dels drets humans,
relacions de la Unió Europea amb països mediterranis i Europa de l'Est. Entre els llibres jo destacaria, per exemple, aquest, que vostè és l'editor, La Protección Internacional de los Derechos Humanos a los 50 años de la Declaración Universal, editat per Tecnos conjuntament amb la Universitat de Lleida i ANUE. En tinc també aquí un altre, La Herencia Soviética, la Comunidad de Estados Independientes y los Problemas Sucesorios, també editat per Tecnos. Vostè és president de l'Associació per les Nacions Unides a Lleida i membre del Consell Federal a Catalunya. Gràcies a tots vostès per ser amb nosaltres. No sé per quina pregunta començar. Faré dues i vostès m'agradaria que triessin. Una, la que hem dit abans, què s'entén per tortura, i l'altra, aquesta pregunta colpidora que fa Ricardo Lagos en els seus compatriotes, dient com podem explicar tant horror, com vam poder viure 30 anys en silenci. I la pregunta és, com podem callar tantes vegades quan sabem que a molts països, inclòs el nostre, s'ha torturat i es tortura. Poden triar les dues. Una serà la primera i l'altra serà la segona. Bueno, dir que és tortura, no? Sembla que tots entenem per tortura aquest dolor que es fa a una persona per obtenir, que es provoca a una persona per obtenir una declaració, no? I pot torturar la policia, no? Pot torturar la policia per obtenir una revelació, una imputació. Ara, s'ha de distingir, no? La tortura que fa, diguéssim, un particular, no? El dolor que provoca un particular a una altra persona, de la tortura que provoca un funcionari públic, no? Perquè són dues situacions que són diferents social i jurídicament diferents. Si la fa un funcionari públic, aquesta tortura, darrere d'aquesta tortura hi ha una raó d'estat. En canvi, si la fa un particular, pot ser la satisfacció d'una patologia, pot ser, no? Ara, què ens interessa més a nosaltres? Jo crec que ens interessa més a nosaltres aquesta tortura que fa el funcionari públic per la raó d'estat. Per què? Perquè això defineix situacions. Un estat és el funcionari, no? Que vol averiguar alguna cosa i tortura a un particular, tortura a un ciutadà, tortura a una persona. Aquesta persona, en un estat democràtic, naturalment, comés un delicte. Ara, quan aquesta tortura o aquest crim, perquè està definit com un crim contra la humanitat, de lesa humanitat, quan es fa, diríem, sistemàticament per l'Estat, per funcionaris públics de l'Estat, això ja derivem a una altra cosa de l'estat terrorista. L'estat, no, que practica la tortura i les violacions dels drets humans i no reconeix els drets individuals per mantenir-se en el poder. Aquest jo crec que és el tema que ens interessarà aquesta nit. No? Aquesta mena de tortura. No? Jo diria una altra, matitzaria possiblement encara més. També hi ha la tortura per part d'aquests funcionaris públics que representen un estat que no és únic i exclusivament per obtenir una informació o una confessió, sinó que també pot ser per sotmetre'l sota un poder determinat. Tots els torturats que va haver a Xile van estar torturats per obtenir informació o perquè se sabés que eren torturats. Tots els torturats a les presons iraquianes són per obtenir informacions o era un exercici de poder per part dels funcionaris nord-americans que estaven en aquella presó de Bugaib? Jo penso que, de fet, s'ha parlat molt de les diferents gradacions que hi ha entre tortura i mals tractaments, no? De fet, quan es parla de tortura, caldria
caldria distingir entre tortura pròpiament dita i el que s'anomena altres tractes o penes inhumans, degradants, no? Que sembla que sigui una escala menor. És un perill perquè podria donar pas a certa impunitat, en el sentit que només és important quan es practica la tortura una gravetat física o psicològica important i no tant quan parlem a un nivell més baix. Hi ha moltes sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans en aquest sentit. Jo penso que en qualsevol cas és denunciable tant la tortura pròpiament dita com aquests nivells inferiors. De totes maneres, jo penso que és evident que el fenomen és antic, molt antic. Hi ha estudis de Rybakova, per exemple, que parla fa una anàlisi de la tortura del segle XVIII, fins i tot Tomàs i Valiente, la tortura en Espanya, publicat als anys 70. És un fenomen molt antic, com a instrument de pressió política per les dictadures, com a tècnica d'interrogatori, fins i tot, o gratuït, fins i tot gratuït. Jo penso que el que és nou realment és la preocupació internacional per erradicar aquesta llacra. Això realment és nou, o relativament nou, perquè parlaríem de la segona meitat del segle XX, quan comença aquesta preocupació internacional, sempre al voltant o en el marc de la protecció internacional dels drets humans en general. Una preocupació particular per la tortura, però en el marc de la preocupació internacional per la protecció dels drets humans. I aquí cal parlar de l'obra de les Nacions Unides. A mi m'agradaria comentar també breument una Vostè també anava a dir una cosa abans. perdona. No, Que a més està recollit a la Comissió contra la Tortura Espada, de fet per qualsevol forma de discriminació, és a dir, l'abús d'autoritat, que podríem dir d'alguna forma, que també és important. La tortura no només és per una causa que pot ser que és correcta per tenir aquesta informació, sinó per qualsevol forma de discriminació, per qualsevol forma de superioritat per part del funcionari cap a la persona que recull precisament això. Això en el nostre codi ha estat incorporat recentment, en el mes d'octubre, això ja al dret internacional ja estava de feia molt de temps, i el nostre codi propi està. Però és molt important aquest combatre la discriminació, combatre qualsevol forma de discriminació, aquesta superioritat per part del que deté sobre la persona detinguda, perquè d'alguna manera també permet entrar coses que abans, fins a cert punt, podien no ser contemplades com a tortura, com poden ser les violacions a comissaria, per exemple, que s'han donat casos i que no sempre han quedat perfectament recollides en diverses sentències i en diverses situacions. Tot això conforma que, evidentment, el camp de la tortura en molts casos és, per una banda, aquest tema de la informació que parlàvem, però també, evidentment, això que també ha quedat per aquí, que és l'abús de poder, és la superioritat d'un costat enfront de l'altre, aquest sentit de la impunitat que està sota tot això, de que l'agent de l'autoritat, en aquest cas el funcionari públic, té a les seves mans tot el poder per fer amb tu el que ell vulgui. I tu has de tenir la sensació de que ell realment pot fer-te el que vulgui perquè tu no és ningú i ell ho és tot. I crec que això també comportaria aquesta segona part que també estaven recollint nosaltres en els vostres comentaris. Sí, mi intervención iba por ese lado también. Reforzar la idea de que siempre que hay una tortura, que significa un maltrato de uno hacia otro, siempre hay una relación de poder, en que el victimario tiene el poder sobre la víctima. Y esto ocurre tanto a nivel de violencia organizada como en violencia intrafamiliar. No, jo volia fer una pregunta personal a vostè. Bueno. Vostè a Xile el van detenir i el van torturar. Sí. En el procés de tortura, quant temps va durar? Bueno, jo vaig estar a l'Estadi Nacional, això va ser des del mes de setembre fins a desembre, i jo diria que cada dia va ser una tortura, perquè tu estaves ahí i no sabies com acabaria això. Aquesta és la tortura permanent. Ara, de la tortura física individualitzada va ser una hora, diguéssim, no? Amb els ulls tapats, bueno, ahí va ser. Però, bueno, aquesta inseguretat, la mateixa inseguretat et deixa tu que no saps què va passar, perquè no estàs només a cap judici, sinó que en una situació molt precària. I suposo que és tan important el moment de la violència física com l'angoixa de no saber si l'endemà pot ser deportat. Clar, però tu tens... La violència física, bueno, tu dius, bueno, ara s'ha acabat,
pot ser que no torni, no? Però no torni. Però, bueno, a vegades torna, no? A mi em va passar que em van cridar per una segona vegada, no? Allà a Ment, i va ser més o menys cap a les 5 de la tarda, no? I el militar, no? El militar que m'havia cridat, que va començar l'interrogatori, de cop i volta diu, bueno, he de berenar, i se'n va berenar. Sort per mi, no? Era un funcionari. Això, o sigui, la seva tasca era torturar, però bueno, ho feia de 8 hores a la setmana, o 8 hores al dia, no? O 40 hores a la setmana, s'havia de respectar. Se va anar a berenar i se va oblidar de mi, no? I vaig quedar ahí tot sol, no? I bueno, vaig tenir... En el cas seu, buscaven informacions concretes? No, no. Això jo volia, en aquest camí que ha assenyalat el moderador de la matització, no? I que diria també en la mateixa línia que ha dit Alfonso, no? Bueno, la tortura també té una finalitat de crear por a la població, no? Els primers dies del cop d'estat a Xile, i suposo que el mateix ha passat a Iraq, no? I per tot, la força d'ocupació de què tracta? Crear por a la població. És una medida, diguéssim, de prevenció a partir de la por, no? Perquè es quedin tranquils el rest de la població. És un exercici de poder, en aquest camí de matització que com veu vostès, i volia jo en aquest mateix camí també una altra matització. La tortura, un funcionari pot torturar, no? Pot torturar en un país democràtic. Aquest funcionari és un delinqüent i aquest país democràtic que garantissa els drets individuals portarà aquest funcionari als jutjats i serà condemnat. Per què? Perquè aquesta no és una política de l'Estat. I això, que un funcionari torturi en un estat democràtic no fa un estat terrorista. Això jo volia matisar. I hi ha funcionaris que són delinqüents, que és una altra cosa. Ara, una altra cosa és quan l'Estat té una política, no?, de repressió contra la població. És una altra matització perquè jo penso que s'ha de deixar molt clar això, no?, perquè algú pot fer una... On situaria vostè els Estats Units actuals? Els Estats Units actual té una doble moral, perquè té la moral interna, diguéssim, donde se garantizan els drets individuals de les persones, amb retrocessos a vegades, avances i retrocessos, no? I una moral externa quan és una força d'ocupació en la guerra exterior, en la guerra preventiva, donde no respecta, està clar, no respecta els drets humans, no respecta el dret de la guerra, no respecta les convencions internacionals. Però a l'interior, davant dels seus ciutadans, no? Jo diria que funciona més o menys amb els drets individuals, no? Les garanties dels ciutadans, no? Per això jo parlo que té una doble moral. No és el mateix els Estats Units davant en l'estranger que els Estats Units al seu interior. I en relació precisament al que acaba de dir Hernán, jo penso que cal distingir entre la tortura com a política sistemàtica d'estat, parlaríem de crim internacional fins i tot, encara que és una figura en revisió, no? Però seria una política destinada per part de l'Estat a un instrument de pressió política. En canvi, als estats democràtics, i aquí tenim que dir que és un gran avanç de la humanitat, no? La tortura és una excepció. És un gran canvi. Pot haver tortura, però és esporàdica, és una excepció. El que passa que jo crec que l'11 de setembre ha canviat una mica tot això, no? Perquè després de l'11 de setembre, amb el pànic generalitzat i l'estat d'excepció de fet a molts estats, no? El que s'ha creat és una mena d'acceptació tàcita, per part d'alguns, evidentment, de la tortura com a tècnica d'interrogatori acceptable. Això realment per mi és un terrible endarreriment del que s'havia aconseguit fins ara. I el tema concret dels Estats Units està aquí present. O sigui, que hagi de sortir precisament el candidat a fiscal general
l'Alberto González, davant d'una comissió parlamentària, a dir públicament que no és defensor de la tortura, precisament perquè feia 2 anys, quan desenvolupava un càrrec de menys importància, el conseller jurídic de la Casa Blanca, i havia dit per escrit, fins i tot, que la guerra global contra el terrorisme acceptava la pràctica de la tortura i que els Estats Units no complia la Convenció de Ginebra perquè era obsoleta i limitada, i que hagi de sortir públicament a desfer aquestes afirmacions, jo crec que detalla, concreta bastant bé la situació com ha quedat després del 11 de setembre i en particular l'actitud dels Estats Units, de la megapotència, no? davant del món. No? I la doble moral que Hernán deia abans crec que és palesa. No? Crec que un signe distintiu de les democràcies és precisament el tracte exquisit al presoner, al pres, al detingut, sospitós o condemnat, però el tracte, diguem, humà, digne, respectuós amb la dignitat humana. I anar enrere és terrible per la humanitat sencera, no? I sobretot per una potència que es diu democràtica, com els Estats Units. Jo ara quan parlava recordava que quan vaig començar a fer de coordinador la campanya contra la tortura aquí a nivell de Catalunya, estàvem molt contents perquè a Israel, que era l'únic estat en el que estaven permeses legalment algunes opcions de tortura. El que ells anomenaven eufemísticament pressió física moderada, que podia ser coses com asfíxies, com a llums, treure llums i tal, sorolls espantosos tota l'estona i tal. I això recordo que quan l'any 99 el Tribunal Suprem d'Israel, després de 12 anys de lluita de diversos col·lectius per aconseguir tot això, va determinar que aquesta no era la forma de tractar els presoners. Doncs jo recordo que l'any 2000 estaven tots molt contents perquè d'alguna manera tenia la sensació que anaves cap a un cert sentit. Quina no és la sorpresa de que ara torna a revifar-se el mateix llenguatge, ja no es parla de pressió física moderada, es parla per la CIA de tècniques de mejora d'interrogatorios. I són les mateixes pràctiques. I són les pràctiques que veiem a Guantánamo, i són les pràctiques que veiem a Abu Ghraib, que està a Iraq, són les que veiem a Bagram, a Afganistan, i són les que veiem a altres bandes. És a dir, són mateixes pràctiques, tècniques de mejora d'interrogatorio, però dintre de tot això el que hi ha un horror, com ja es conversava del seu cas, és que estàs en mans de funcionaris, que arbitràriament, no per una ordre d'un jutge, que afortunadament com són il·legals saben que no poden, sinó d'una persona que és funcionària, o que no és funcionària, que és un guardaespaldes d'aquests que són contractes d'una persona, que faran tot el que vulgui. En el cas d'Israel era curiós, perquè allà eren de... Totes començaven que a l'hora de berenar se n'anaven. Allà era curiós, perquè estaven documentades de diumenge a dijous, perquè divendres i dissabte eren festius a Israel. I els funcionaris treballaven aquelles hores, i el cap de setmana era festa. La gent sabia que no patiria cap problema. En canvi, entre setmana, entre que era la setmana llata, i aquí estem veient nosaltres, més o menys són funcionaris que dintre del seu horari laboral de treball, o gent contractada, doncs es dedica a fer aquest tipus de feines, amb una certa normalitat. Llavors el que horripila, entre cometes, a la gent que en aquest moment estem tractant de defensar els humans, és que els estats no tinguin una actitud molt més dura i molt més clara respecte a que els Estats Units no hagi sortit clarament amb tota la força, sinó que aquest Alberto González hagi de declarar en una comissió parlamentària que també està en contra de la tortura. O sigui, això que no sigui tan clar que no calgui dir-ho, en el sentit de que aquí no caldria, en principi, que un ministre faci aquesta pretensió, no caldria. Malgrat que nosaltres podem tenir algun tipus de queixes, però és veritat que no caldria que digués. Però ja sí que és necessari lluitar contra la tortura i que l'Estat es defineixi clarament fins a quin punt està decidida a acabar amb aquest tipus de maltractament i tortura a les presons dels Estats Units i que té esparcides per tot el món. Jo crec que precisament la superioritat moral de les democràcies s'ha de demostrar en aquest tipus d'actituds. Hi ha algunes democràcies o alguns països que pensen que davant d'actituds com les dels terroristes de l'11 de setembre el que han de fer és donar mostra del seu poder i de la seva força, sigui als Estats Units o sigui al Marroc o sigui a un país d'Àsia on poden ser víctimes d'un atemptat massiu on moren centenars de persones. No? Clar, però precisament el que s'ha de reconèixer com una superioritat moral, com a dic, de la democràcia, és que no es pot utilitzar els mateixos mètodes, els mateixos instruments contra els enemics
contra els fanàtics violents que utilitzen, i ho veiem per televisió, no? Quan hi ha un segrest, per exemple, això és una tortura, evidentment. Però es poden utilitzar els mateixos instruments que utilitzen els fanàtics violents. Ahí es donde nos debemos diferenciar, de no ponernos al nivel de los victimarios. Jo crec que aquí s'ha posat sobre la taula un tema molt interessant, no? Fent abstracció d'aquestes coses que hem estat parlant. Clar, és l'antinòmia que hi ha entre la seguretat col·lectiva, no? I els drets individuals. Perquè què diuen aquestes persones que defensen la tortura? Diuen, bueno, és per la nostra seguretat, hem de saber a on aquest home ha posat la bomba, qui ha fet aquestes coses, perquè hem de reaccionar. Es tracta de nostra seguretat, la seguretat de tots. Clar, però es poden violar drets individuals per aquesta suposta seguretat col·lectiva. Nosaltres, en la història de l'evolució democràtica dels estats, trobem sempre aquesta antinòmia, seguretat col·lectiva, drets individuals. I curiosament, sempre perden els drets individuals. Hem parlat dels Estats Units, hem parlat de Xile, hem parlat de Latinoamèrica, parlem d'Espanya. Parlem d'Espanya. Aquest informe fa referència, en molts casos, a sentències de judicis que, com que en el nostre país la justícia és tan ràpida, doncs fan referència a processos de tortura dels anys 70 i 80. Es continua torturant a Espanya? Sí, s'ha de dir que en principi sí. La tortura és un fet que, com abans ja s'ha comentat... Però és que a mi l'acusació que en principi sí em sembla tan greu que m'agradaria que ho matisés. No vull matisar-ho, en el sentit que, primer, no hi ha tortura sistemàtica, tal com s'ha esmentat aquí, l'Estat no propicia la tortura, l'Estat crea una sèrie d'eines, una sèrie de mecanismes per lluitar contra la tortura. Llavors, des d'aquesta perspectiva, sí, en general, la major part de les tortures que Amnistia Internacional té documentades al nostre país són per motius de discriminació racial, són per la suposada superioritat que en molts casos els agents de l'autoritat sobre la persona detinguda, que fa que s'extralimiti el compliment de la seva funció i que faci tortures directament, tortures en conseqüència de mort, tortures en conseqüència de violació, tortures en conseqüències, però són relativament, en general, més actituds de persones concretes, d'agents de l'autoritat concreta, de situacions concretes, que no de l'Estat, que darrere d'això estan parant o donant canxa a aquest tipus de temes. Malgrat això, la xifra és prou elevada, com perquè Amnistia, que és el que sí que d'alguna forma denuncia, és que creiem que s'ha de fer més des del govern espanyol per lluitar per la prevenció d'aquest tipus de delictes, que creiem que es fa poc. Creiem que s'ha de millorar tot el que és la llei d'enjuiciamiento criminal, perquè creiem que el règim d'incomunicació per 13 dies és completament excessiu i que d'alguna manera facilita o propicia que es puguin donar aquestes pràctiques de maltractament, i també creiem que el que cal, i és més aviat aquest tipus d'informe, s'ha d'acabar amb la sensació d'impunitat. En general, com la gent que pot veure aquest informe, i aquest informe s'ha de dir que es basa en sentències, no es basa en investigacions nostres ni res. Hem agafat sentències, hem llegit les sentències i s'han estudiat aquestes sentències. I dintre d'aquestes sentències hem mirat les coses provades que es declaren i les coses tal. I hem vist que és una cosa molt curiosa. Hi ha penes, hi ha tortures demostrades que han estat condenats al torturador indemnitzant 30 euros, per exemple. Hi ha un terç d'aquestes, sí, 30 euros, hi ha un terç d'aquestes condenes d'indemnitzacions que no arriben a 600 euros, per posar una altra quantitat, no? Un terç d'aquestes condenes. Evidentment no estem parlant de les tortures més greus que s'han adonat, però sí que és cert que, com Patricia segur que coneix millor que ningú, les seqüeles que pot tenir el tractament, els anys que pot tenir, i tu també per el que has viscut, tot això, probablement amb 600 euros o aquest 30 euros, aquest maltractament, per mínim que hagi estat, aquest abús de poder, aquest deteriorament mental, de tot aquest tipus de temes, probablement no està bé. Pensa que no tenim normes, que és curiós en un estat com el nostre, perquè els jutges puguin recórrer fàcilment a un sistema d'indemnització que estigui legalitzat. Recorren a la llei de trànsit, de manera que si en un accident de trànsit, que hem de recordar que el trànsit és per imprudència, és un accident, doncs un senyor ha d'indemnitzar amb una quantitat, és el mateix, però que no és el mateix. Un senyor que té un accident i que atropella una persona i que la deixa paralítica per dir alguna cosa, llavors ha de pagar una quantitat
que no, evidentment, quan hi ha darrere una actitud, perquè evidentment aquí cal una actitud per part de la gent de l'autoritat que sigui volcada per fer aquest mal a la persona detinguda, no? Llavors s'ha de dir que en el cas de l'estat espanyol, reitero, no hi ha una actitud sistemàtica de l'Estat, ni molt menys, però sí que creiem des d'Amnistia Internacional que caldria fer un esforç especial per part de l'Estat per encara lluitar molt millor contra aquest tipus de pràctiques que es donen, ja dic, en tots els nivells, des de policies estatals, autonòmiques, locals, per totes parts, i creiem que tenim prou casos documentats en diferents informes com perquè que calgui una mica d'acció. Però s'ha de dir també que aquest tipus de pràctiques es donen en la major part de països occidentals. També, en aquest sentit, no m'agradaria que semblés que hi ha una cosa especial al nostre estat, això passa a França, passa a Alemanya, passa a altres estats, que cal, evidentment, els mecanismes que l'estat té de defensar la seguretat dels seus... Fixa't, tornem a parlar de seguretat, perquè moltes vegades la seguretat dels individus també és davant del propi estat. Doncs aquestes coses, aquesta lluita per la seguretat dels ciutadans, l'Estat també ha de fer-la servir de cara a lluitar contra la tortura. La veritat és que aquestes xifres, aquest percentatge són bastant curiosos. Aquestes 40 sentències de les 95 examinades, el màxim que es paga com a indemnització és entre 12 i 30.000 euros, que només ha afectat a un 3% de les víctimes, i entre 6 i 12.000 euros, que és l'altra categoria, un 5%. Parlem de les presons espanyoles, perquè el motí recent de la presó a Quatre Camins va demostrar que alguns funcionaris exercien violència sobre els presos. També ara els funcionaris diuen sí, però els presos també exerceixen violència sobre els funcionaris, efectivament, però uns tenen més possibilitats de defensar-se que els altres. I a més, d'alguna forma, els delinqüents han de ser castigats en tots els casos. Vull dir, si els presos cometen actes de violència contra els guardes, han de tenir un règim sancionador, que és el que demana Amnistia. I si els funcionaris de presons o la gent que té la sota vostè d'aquesta gent s'extralimita les presons, doncs també ha de tenir unes sancions. Vull dir que no es demana l'excepcionalitat, al contrari. El que es demana són unes pràctiques que de fet ja estan reglamentades, i això segur que l'Hernán coneix millor que jo perquè és per dret penal, segur que existeixen unes normes legals que fa que la gent, segons vagi cometent diversos tipus d'actes, doncs puguin ser castigades d'acord amb aquestes. El que s'ha pogut documentar d'alguna forma és que en algunes presons espanyoles, evidentment, hi ha aquestes pràctiques que, torno a dir, no són sistemàtiques, no són normals, no són habituals, però que es donen. El que és pitjor de tot aquest tipus de temes i que avala el que és la impunitat, i que és un tema que també es recull aquest informe, és un cert corporativisme que fa que ningú denuncia ningú, amb la qual cosa es pot demostrar, perquè els metges forenses en aquest cas no tenen més problema, que una persona sota custòdia ha patit maltractaments. Això és un tema que no és massa complicat. Però qui ha fet aquest maltractament? Generalment la persona que ha patit aquest maltractament no té consciència clara de la cara o de la persona que va fer aquests maltractaments. Llavors el problema és que els companys entre si no denuncien a qui han estat les persones i el jutge finalment no pot arribar a condenar ningú per tortura directament. Això ha passat a Catalunya, per exemple, amb el cas d'Andrés Zaidi a la comissaria de Roses. Això crec que ha passat, però no estic segur perquè no sé com està en aquest moment el tema aquest de la presó de Quatre Camins. Hi ha diversos casos en què sembla que el jutge no ha pogut identificar a les persones que suposadament van cometre aquest tipus de maltractaments. I això creiem nosaltres que evidentment és un problema i que cal que l'acció, en aquest cas del govern de la Generalitat, que li afecti, i d'altres governs, per lluitar i prevenir aquestes tortures és molt important. La matisació que fas crec que és molt important. A més, com a responsable d'Amnistia Internacional aquí a Catalunya, és a dir, estem parlant de fets esporàdics. No es pot donar la idea de que la pràctica de la tortura sigui sistemàtica avui en dia aquí, ni molt menys, no? És un fet esporàdic, una excepció, com deien abans, però jo crec que, tot i que els mecanismes judicials han funcionat relativament bé a nivell intern, amb mancances importants a l'hora de fixar les indemnitzacions, això està clar, però han funcionat relativament bé i fins i tot a nivell europeu, el Tribunal Europeu de Drets Humans i moltes sentències en aquest sentit. Penso que la qüestió de la prevenció continua sent una qüestió bàsica, fonamental. El Conveni de Nacions Unides sobre la tortura i altres tractes o penes inhumans i degradants ressalta molt la qüestió de la prevenció, en el sentit que els estats pas amb aquesta convenció, que té pràcticament
pràcticament 140 ratificacions, és a dir, que està molt acceptada, doncs es comprometen a incloure dintre dels programes de formació professional a totes aquelles persones que estan encarregats d'aplicar la llei, que estan en contacte amb presos, amb detinguts, etc., policies, però també personal mèdic, també, evidentment, funcionaris de presons, etc., uns programes de formació i d'informació. Jo crec que això és un nivell molt important, com també ho és la qüestió de la protecció i de la reparació de les víctimes, que s'ha parlat també d'aquest tema, o de no acceptar cap declaració feta sota tortura, en cap procediment, en cap fase del procediment. Són qüestions que realment reforcen aquest nivell de prevenció. A nosotros al centro, si bien atendemos más inmigrantes víctimas de violencia, han venido algunas personas de aquí de España que son miembros de grupos antiglobalización o antisistema que le llaman y que habían sido duramente represaliados en las manifestaciones con golpes y vejaciones por parte de la policía. Y luego hemos estado trabajando con ellos a nivel de reparación y psicológico y ha sido bastante difícil para ellos obtener una reparación por parte de la sociedad, ¿no? Están en esa lucha a nivell legal i mèdico. Penso que aquest és un tema interessant. A veure, ja hem parlat aquí de ha hagut una reacció dels jutjats. Ha funcionat aquest mecanisme democràtic, però fins a cert punt. Perquè, clar, ha hagut condenes, no? Però no ha hagut una reparació a la víctima. I estic parlant jo del torturat dintre d'un sistema democràtic, no? Una reparació a la víctima. Aquí deia Alfonso una cosa que és important. Es fixen les indemnitzacions a partir dels baremos del trànsit, no? Clar, els baremos del trànsit s'han fet per les companyies asseguradores, per als clients del trànsit, no? Per tenir, els jutges empleen utilitzen aquest baremo per als clients del trànsit, per què? Perquè tenen ahí una cosa objectiva, no? Per fixar indemnitzacions iguals, no? Ara, es pot utilitzar aquest baremo d'accident del trànsit tractant-se de tortura? No, jo penso que no. Per què? Perquè el torturador té molt de cuidado, no? De no deixar signes, no? En el cos de la víctima. Així que tu no pots, diguéssim, mesurar, no? Quina és la seqüela que ha deixat aquesta tortura. Si nosaltres mirem el Codi Penal, nosaltres veurem que en l'article 173, on està el delicte de tortura, està en el títol 7 de les tortures i altres delitos contra la integritat moral. Així que no es tracta únicament de protegir la integritat corporal de la persona, sinó que també la tortura significa, diguéssim, una agressió a la integritat moral de la persona. I això s'ha d'indemnitzar. I s'ha d'indemnitzar amb força, diguéssim, d'una manera significativa. Per què? Perquè justament la persona que està torturant a l'altre és un funcionari, és una persona que ha de protegir-te, no torturar-te. La seva feina és protegir-te. És per això que és una responsabilitat molt més grossa i és una responsabilitat de l'Estat. I acabo, jo penso que aquí els jutges han de separar això, el que són les indemnitzacions fixades objectivament per accidents del trànsit d'altres indemnitzacions. Si es tracta d'indemnitzar i on l'Estat té la responsabilitat subsidiària, ha d'indemnitzar com se ha d'indemnitzar. Tú piensas en las secuelas psicológicas que puede tener para una persona que supuestamente quien te debe proteger te está aniquilando, te está destruyendo como persona, te está agrediendo y te está maltratando. Entonces, las secuelas son a largo plazo. A mi m'agradaria que m'ajudessin a interpretar aquest programa de televisió que fan al Marroc. He llegit al diari, almenys, que surten antics presos del règim marroquí, concretament empresonats quan regnava Hassan II, el pare de l'actual monarca,
i expliquen a les càmeres les tortures a les que van estar sotmesos. Quin sentit pot acabar de tenir? Un sentit col·lectiu, un sentit polític per part del regnat actual, del rei actual, de que ell no té res a veure amb el que feia el seu pare, encara que sigui el descendent de la monarquia alauita? Com es pot interpretar? Jo penso que realment el procés aquest és curiós al Marroc. A mi em sembla que utilitzar la televisió... Com a mínim. Perquè no es tracta d'un procés com s'ha portat a terme a altres llocs, per exemple a Xile, en el seu moment a Argentina, la comissió d'Ernesto Sábato, o a Sud-àfrica, Desmond Tutu, a Guatemala, Perú, etc. El Salvador també, no? És un procés diferent del Marroc. És curiós perquè no s'ha produït un canvi democràtic pròpiament dit, i que ho faci l'actual monarca Mohamed VI respecte a l'antic règim del que estava el seu pare, que és el mateix, evidentment, doncs és un procés curiós. No? Jo penso que aquí el que es tracta normalment amb aquest tipus de processos és de portar alguna mena de catarsi col·lectiva, no? Un procés de catarsi, d'entonar el mea culpa col·lectiu. Jo penso que això té sempre efectes positius. No? El cas de Xile, precisament quan es va presentar l'informe sobre la tortura, jo era allí en aquell moment, i vaig estar sorprès perquè fins i tot el cap de l'exèrcit xilè, el general Cheire, va acceptar la responsabilitat institucional de l'exèrcit a la repressió xilena. Que no ha fet el Poder Judicial, Sí. Que no ha fet el Poder Judicial. Sí, és curiós. És un procés de catarsi, jo crec, en definitiva. El que està. Ara, al Marroc no hi ha hagut un canvi democràtic pròpiament dit, és una democràcia limitada, i això dona un element diferent als altres processos. Però jo penso que aquí això està molt vinculat amb una de les preguntes del moderador. Com és que hi ha hagut 30 anys de silenci, no? A Xile, que tothom sabia que es torturava, que es desapareixien persones, no? O com va ser a l'Alemanya nazi, no? Que tothom sabia, o no volia saber, que hi havia camps de concentració, en forns... Y aquí en España, ¿cuánto tiempo se ha estado sin hablar? Jo penso que aquesta és una pregunta per Patricia, no? ¿Por qué es això, no? ¿Qué pasa? Bueno, yo pienso que a nivel social es diferente, puede haber similitudes como a nivel individual, ¿no? Que las personas necesitan su tiempo para poder enfrentarse a sus fantasmas, ¿no? Y a lo traumático de ciertas vivencias. Ahora, en Chile, creo que también tenía que pasar un tiempo hasta que hubiese una cierta seguridad para que la gente pudiera atreverse a hablar de ciertas cosas. Porque había momentos en los primeros años del golpe, incluso en el momento de la transición, en que la gente aún no estaba segura para hablar. Todavía hubo asesinatos y desapariciones cuando la gente intentaba enfrentarse a la verdad. Y se encuentran completamente desamparadas porque si van a los jueces y a los tribunales no acogen sus demandas. Hay una respuesta, sí. De tota manera, a mi se'm fa... O sigui, entenc l'explicació, Per exemple, aquests processos del mateix Xile, on els presos eren situats amb avions i els deixaven caure a sobre del mar. Jo no sé els funcionaris quina devia ser la seva moralitat, però tant de silenci, perquè jo no tan sols recordaré el silenci sobre les tortures, sinó que en el cas de Xile, la societat xilena, en els anys 80, 90, vivia perfectament sota el... Deien, és un dictador, Pinochet, però tenim una economia estable, tenim un sistema d'assegurances, el millor de Llatinoamèrica, una seguretat social fantàstica i un silenci colpidor, absolutament. Pero esto es por la gente que tiene el poder de las comunicaciones, y esto es casi la mitad de la población. O la consciència dels drets humans, no? Estem bé, per què? Perquè podem comprar,
portar els meus fills a l'escola, no? Jo visc tranquil en la meva població, la tinc a la meva casa, però no hi ha una consciència dels valors dels drets humans, no? Clar, perquè el problema... Però sempre hi ha grups, sempre hi ha grups. Per exemple, ara recordaré, en el cas d'Argentina, en el cas de Xile, aquella imatge del cardenal o del bisbe donant la comunió a Augusto Pinochet. Sí. El bisbe o el cardenal en qüestió no havia sentit res de tortures en el país. Bueno, perquè és veritat que un ciutadà potser no pot aixecar la veu per dir que el seu veí ha desaparegut o l'han torturat. Però no crec que torturessin el cardenal en qüestió. Es no querer ver más allá, es no querer ver más allá de tu pequeña parcela. Tú estás bien, como dice Hernán, tú estás bien, tienes una estabilidad económica y con esto te quedas tranquilo. Las luchas sociales de los años 70 pues ya quedaron atrás. Y lo que me interesa ahora es tener mi propia seguridad en mi pequeño mundo. Pero es no querer mirar lo que está pasando con más de un tercio de la población que está... Chile es el tercer país ahora a nivel mundial con la mayor diferencia a nivel económico. Precisament, la comissió aquesta l'ha presidit un bisbe, no? El bisbe Balech. L'impacte social d'aquest tipus d'informe és un tema interessant, no? Perquè, per exemple, a Xile s'ha vist que fins i tot la classe empresarial han donat, i la classe, diguem, mediàtica, dels mitjans de comunicació, vull dir, han donat una mica el mea culpa, també, per haver cregut la versió oficial que donava el règim, no? I la classe empresarial, per una altra banda, ha reconegut que aplaudia la dictadura, perquè les reformes econòmiques de la dictadura li anaven bé, li anaven fantàstic. No? I ara no estan... S'ha donat una mena de reacció també de la classe empresarial reconeixent la seva part, diguem, d'implicació indirecta amb el procés de la dictadura. Hi ha casos curiosos. Quan parlava del cas del Marroc, per mi la veritat és que el Marroc és un misteri, entre cometes, si em permeteu, no? És veritat que fan això, però bueno, els torturadors no són sotmesos a judici, no poden anar a judici, vull dir que és un procés molt raro. Hi ha una part que diu el que està passant i això està molt bé, i a més ho dic de veritat que està molt bé perquè hi ha una part important que és la restitució de les víctimes en el seu propi entorn. Les víctimes ja no són culpables, que és una cosa que també passa molt, sinó que les víctimes van ser protagonistes d'alguna forma si voluntàriament accepten. Però no hi ha càstigs, els informes Ali Lamret, o per que és difícil de pronunciar el seu cognom, van a presó per un tema de llibertat d'expressió, bàsicament per parlar d'un tema del Sàhara Occidental i tal. O sigui, es manté una certa arbitrarietat de justícia. Aquest any passat feia Amnistia un informe sobre una prisió que està la prisió de Témara, qual és una prisió que hi ha molts de gent suposadament islamista, però que més que ni tan sols se sap exactament com van presos, que estan detinguts per una policia, que és la Direcció General de Surveillance, que no recordarà com es diu. Molts saharauis també. Molts saharauis també, que estan en aquesta presó, que són torturats, segons s'ha pogut documentar abundament per Espanya, i no són ni tan sols agents de l'autoritat, no poden tenir gent sota la seva custòdia. O sigui, és el mateix estat que en aquest moment tenim una pràctica denunciada per Amnistia en la prisió de Témara, per posar-te un exemple, i al mateix temps està fent això. Cosa que des d'Amnistia veiem molt bé aquest tipus de coses de fòrum per la veritat en cas de tortura, ho veiem molt bé, però sí que és veritat que trobes que és un cas curiós perquè no hi ha un procés, diríem, normalitzat com fins a cert punt hi ha Xile, vull dir que veus en Xile és un procés llarg, però és un procés cap a una certa cosa. Aquí veus, és com si diguessin que a Xile en aquest moment hi hagués una presó especialitzada en torturar, no? Seria insostenible completament en un estat normal, no? I en aquest tipus de processos. Per això passa a Marroc. El tema de la tortura i el tema dels drets humans és més, com ho diríem, més condicionant del que sembla. Per exemple, ens condiciona moltes altres coses. Som capaços de defensar els drets humans a tot el món. Però, en canvi, posaré dos exemples. Moltes vegades, quan parlem del Marroc, jo he escoltat algunes opinions que diuen del Marroc no el toquem gaire, no sigui cas que se'ns desestabilitzi molt el Magrib. O quan parlem de Cuba, oblidem algunes de les coses del règim cubà
i dels detinguts que hi ha a les presons cubanes i les maneres de viure. Sembla que l'argument dels drets humans som capaços d'anar a una manifestació contra la tortura. Però, en canvi, en segons quines circumstàncies, en segons, tenim amnèsies parcials. Sí, hi ha una mena de doble moral, no? Una doble moral, i parlo també jo parlo principalment dels estats, ¿no? Porque claro, según de dónde venga la tortura, ¿no? Ella parla, recolzaremos no, o rehusaremos o no. Jo diria que hi ha un problema, no? Jo diria que hi ha un problema. Al mateix Xile, la reacció més forta, jo diria, no va ser quan va sortir aquest informe de la tortura contra Pinochet, la reacció contra Pinochet, sinó quan es va trobar que tenia milions de dòlars a l'estranger, ¿no? Millones de dólares a l'estranger, ¿no? Impacta más que sea ladrón que asesino. Claro, La corrupción económica. era un corrupte perquè havia perdut diners, no? Però no era un corrupte perquè havia torturat. I perdonem la tortura perquè la situació del país l'obligava, Clar, ara que això no s'hagi importat els diners. Clar, és per això jo dic, i jo parlo ja en general, no únicament de la població xilena. Tenim nosaltres realment societats democràtiques, i vull dir, en una societat democràtica on cadascuna de les persones siguin conscients dels seus drets individuals i que han de defensar els seus drets individuals i del seu veí. Això ho vull dir jo, no? Perquè, clar, si tu ets conscient dels teus drets, no? Dels teus drets individuals, tu pots amb força, no? Exigir-li a l'Estat el respecte d'aquests conscients individuals, però no únicament per tu, sinó també per els teus drets. I això jo penso que és una mesura de la profunditat democràtica també de l'Estat, no? Mira això. Sí, en relació precisament amb la qüestió que s'ha plantejat aquí. És a dir, si ve de determinades zones que poden crear inestabilitat, Magreb, el tema Marroc, el tema de la Federació Russa amb Txetxènia, per exemple, no pressionem massa, no vagi que la inestabilitat d'alguna manera ens empiqui a nosaltres, no? Com a Europa, com a estats occidentals, europeus. Mirem cap a una altra banda. Que és a vegades aquesta expressió, és millor mirar cap a una altra banda. Cap a una altra banda, no? Cap a una altra banda. Per això que es planteja una mica la qüestió de l'aplicació, l'aplicació de les normes, per exemple, a nivell internacional. A nivell internacional hi ha, almenys a nivell programàtic, els instruments internacionals contra la tortura són suficients. Tenim una convenció de Nacions Unides, 140 estats formen part, una convenció americana de l'any 85, una convenció europea de l'any 87. O sigui, els instruments internacionals són suficients a primera vista. El que passa que el problema es planteja sempre els mecanismes de garantia i de control de l'aplicació d'aquestes normes, que són tractats internacionals. No? Aquí tenim un problema més greu. No? Un problema que reflecteix d'una manera important, per exemple, quan els estats s'han de comprometre amb coses més concretes, amb obligacions o compromisos més concrets. Aquí ja no volen agafar aquest tipus de compromís. No? El conveni aquest és un exemple molt clar, no? Perquè són 140, com estic dient, els estats parts. Però la declaració de l'article 21 i 22, per la qual es reconeix la competència del Comitè contra la Tortura per conèixer denúncies d'un estat contra altre estat que suposadament practica la tortura, o fins i tot denúncies de particulars víctimes de la tortura, només són una trentena d'estats que s'han compromès a reconèixer la competència d'aquest comitè. O fins i tot el protocol facultatiu que fa 2 anys, al gener de l'any 2003, va aprovar l'Assemblea General, un protocol facultatiu d'aquest conveni, que té un objectiu molt clar, reforçar les visites que es fan als centres de detenció. Aquest comitè, aquest protocol, que estableix un òrgan específic, el Comitè per la Prevenció de la Tortura, necessita 20 ratificacions
i només n'ha tingut 5 fins ara. El govern espanyol encara tampoc l'ha tingut. Clar, llavors hi ha una mena de decalaix entre el nivell programàtic, el nivell dels compromisos particulars en relació amb el que aquí s'ha plantejat fa un moment. És el problema, que són declaracions i no tenen força per exigir, no hi ha una força per exigir el compliment de respecte als drets humans. S'ha, diguéssim, un tribunal on tu podries perseguir les responsabilitats individuals. Ara tenim el Tribunal Penal Internacional amb totes les seves limitacions, no? Però abans d'això, clar, són meres declaracions. Però bueno, en algun cas no són declaracions, sinó són tractats internacionals. Sí, tractats tenen força internacionals. vinculant. Clar, amb força vinculant, però bueno, com pots exigir el compliment? Sense un aparell coactiu. Clar. Aquest és un altre tema que dona per un altre programa. La mateixa conveni contra la tortura i tratos humanos i degradantes va ser signat per Franco, aquí a Espanya, no? Va ser signat per Franco, i a Xile per Pinochet, no? No sé, per signar aquí tothom signa tot. Clar. Hem parlat aquesta nit més d'una hora sobre el tema de la tortura. És d'aquells temes que a un no li agradaria tornar a parlar en el futur. Hi ha coses també que a mi em criden l'atenció, com Espanya, sent una democràcia relativament jove, de 25 anys, té una consciència democràtica, en el cas, per exemple, de la tortura, molt més profunda que uns altres països que són democràtics des de fa molts més anys. I sobretot també algunes coses de les que han sortit aquesta nit, que la tortura hauríem de contemplar-la no des de la perspectiva únicament del policia o el militar que exerceix la violència sobre els ciutadans, sinó també sobre les persones que, o perquè són en un altre país, com en el cas d'Espanya, són víctimes també d'algunes d'aquestes pressions. Hi ha un tema que no hem fet mai i que d'alguna manera jo m'he recordat diverses vegades al llarg d'aquest programa, que és el tema de la pena de mort, que possiblement sigui l'acte màxim de tortura que es pugui fer en un país per part d'un estat. Però això, evidentment, ho deixarem per un altre dia. Jo els agraeixo a tots vostès que hagin estat amb nosaltres aquesta nit i, com sempre, tenim una pel·lícula o un documental per oferir-los després del nostre programa. En el cas concret del d'avui, no és una pel·lícula de ficció, sinó que és una pel·lícula documental produïda per la BBC d'Anglaterra. Es diu exactament igual que el mateix programa nostre, La vergonya de les tortures. És un reportatge de Jane Corbin i Mike Robinson que passa a l'Iraq. I en el concret, al llarg d'una hora, s'analitza tot el tipus de tortura que s'han produït en el país des de l'ocupació nord-americana. A l'Iraq s'han apallissat, torturat i mort presos, diu el reportatge, i ho han fet homes que van anar a alliberar i reconstruir el país. Els deixem ara amb aquest documental i els donem les gràcies per estar amb nosaltres com cada dissabte a la nit. Bona nit.